Això és la història d'una vella merceria que regentava la senyora Dolors, coneguda per tothom allà al fons, per tot el que hi venia. A petits i grans feia deleitar amb pantalons ben llampants, jaquetes, abrics i bufandes tot brillants, vestits de gala per flipar. Ai, Dolors, treu el mirall, les teves peces són al·lucinants. Ai, Dolors, ai, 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 treu el mirall. Però un bon dia hi va arribar un gran centre comercial, s'hi va instal·lar, sent per tothom la novetat de la Dolors s'han oblidat. Què faré jo ara si ningú vol el meu servei? I ves quin remei, lamentava la protagonista. Que no em saludin més és el que em posa més trista. Tot eren pors per la pobra Dolors. Ai, Dolors, com ho faràs? Aquesta merceria com aguantaràs? Ai, Dolors, ai, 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 com ho faràs? Lentament s'apaguen els colors i en el fons del mar no hi ha res fet a mida, i a mida que tot s'omple de negró, la nostra amiga demana socors. On para la senyora Dolors? Són entre els coralls, feia dies que no s'obrien els finestrals. La merceria és tancada per falta de clients. I això va fer remoure quelcom a dins d'ells. Ai, Dolors, on és el mirall? Que la roba del centre no mira el detall. Ai, Dolors, ai, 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 on és el mirall? Tot el poble va decidir reflexionar. El centre comercial els treu allò més especial, l'afecte personal, l'estima veïnal. I així doncs es van posar a treballar. Van construir